quedar una llista jove, tant en edat com en espíritu, preparada i amb moltes ganes de portar un somriure a Santa Pola. Perquè podem dir que en aquests moments el somriure està una miqueta sequestrat. Aquí falten motius per tindre aquesta sonrisa. Les xifres d'atur, l'empobriment i la desil·lusió ens obligaran a treballar per un model més just i equitatiu i si us doneu compte estic dient justícia i equitat. A mi m'agradava molt dir el terme solidaritat, però aquesta gent que està ara s'ha encarregat de pervertir aquesta paraula, se l'ha encarregat. Així que direm justícia, equitat i igualtat. L'altre dia vam estar perfilant ja el final del programa, una reunió a la seu, i ja quan vam tancar i vam eixir me vas quedar parlant un ratet amb Juan Fuentes, senyor, i li vas dir: Joan, m'estic començant a posar molt nerviós. Que jo me diria: nerviós? Si tenim el programa, esto és el que hem fet sempre, ho tenim controlat, són les nostres idees. No, no m'estic posant nerviós per això. El que m'estic posant nerviós és perquè veig que tenim l'oportunitat de desenvolupar-lo, de poder arribar i portar-lo a termini. Això és el que em posa nerviós, però no són els nervis de no saber què s'ha de fer o com s'ha de fer. Són els nervis de veure que tenim l'opció d'estar governant. Són els nervis d'enderrocar les majories absolutistes, que no absolutes, que ens han estat governant aquí en Santa Pola. Durant... m'havia escrit 30 anys, però pot ser que siguin més. Pot ser que siguin més de 30. Estem davant l'oportunitat de canviar el model, estem davant l'oportunitat d'un pluripartidisme on desitgem, volem i esperem tindre veu i aportar les nostres idees que venen definides en aquest programa electoral. Aquest programa, ara presentarem un poquet, reflexa la manera que tenim nosaltres d'entendre el poble, els anys d'experiència i les vivències, i l'acostar-nos a la gent i sentir el que ens volen dir, de fer-la partícip de les persones. No estem d'esquenes a ells. És un programa on hem col·laborat i han participat moltes persones mitjançant la plataforma oberta. El podem dividir en dos eixos bàsics que podríem dir que són l'emergència social i l'emergència democràtica que estem patint. Aquestes són les primeres necessitats. És el primer que ens afecta donada l'actual situació al poble, que és prou complicada. Tenim uns serveis socials saturats per nous usuaris i per usuaris, com ells diuen, crònics. Les partides pressupostàries no han pujat. Quan llegim que l'Ajuntament està posant més diners, realment és perquè les conselleries estan aportant una quantitat menor. Perquè vol dir que el que puja per un puesto baixa per l'altre i al final els diners són els mateixos. Sort que almenys són els mateixos. Però no són suficients en l'augment de la concordància amb les famílies usuàries d'aquests serveis i les necessitats reals del poble. I com es pot combatre això? Al punt on hem arribat no és fàcil. Però el que proposem és una actuació més racional i més igualitària. Com? Prioritzant les necessitats socials amb l'actuació i coordinació de totes les entitats locals implicades en la problemàtica social. La reducció o eliminació de qualsevol impost o taxa que es pugui reconèixer com una ajuda social, sempre que estiga dintre de lo legal. Estem parlant de l'IBI, de l'alcantarillat, dels valors cadastrals, dels possibles copagaments. No podem permetre que una xiqueta o un xiquet passi fam i no podem permetre que hi hagi famílies que es queden sense casa. I això està passant en Santa Pola, ho estem patint. Tenim menjadors socials d'estiu per a xiquets i tenim gent que estan desahuciant. No tots els dies, però sí més del que voldria. Una altra de les
de les actuacions seria centralitzar en el Departament de Serveis Socials la gestió i entrega de les ajudes socials de manera que es pugui evitar qualsevol intromissió d'interessos partidistes. No volem boques agraïdes, volem que tots tinguem els mateixos drets. I no ens podem oblidar tampoc dels més necessitats. Destinarem el 0,7 del pressupost local a projectes solidaris internacionals d'ajuda a països empobrits. El que és ben clar és que aquesta situació actual es deu a una falta de treball al poble. No estem generant ocupació. El sector serveis està estancat estacionalment. El teixit industrial no creix, no s'està afavorint tampoc el seu creixement. I fora de la pesca tampoc tenim ningú sector primari com podria ser l'agrícola que desenvolupés un poquet més aquest atur que tenim. I el comerç en general es manté com pot o tanca. En aquest sentit, el que Compromís proposa és una moderació de l'atur, fomentant la implantació d'indústries i altres activitats, en especial cooperatives d'interès social, en l'àmbit, sobretot, assistencial, l'ocupació blanca que es ve a dir, en tercera edat, discapacitat. Facilitar també la implantació d'indústries relacionades amb l'I+D i les noves tecnologies. Això que està fent que els nostres joves tinguin que anar-se'n a fora, la gent preparada, la investigació i el desenvolupament, intentar de la manera que puguem facilitar aquesta incorporació aquí en el poble. La recuperació i ajuda a la gestió dels terrenys agrícoles abandonats, o també fomentar, per els mitjans possibles, la implantació en el poble d'indústries relacionades amb el peix de Santa Pola. Això en quant a línies generals de l'emergència social. Parlant d'emergència democràtica, hi ha una paraula molt concreta que ve a definir al que s'estem referint, que és la transparència. No tenim transparència en aquest ajuntament. No n'hi ha. Les majories absolutes també, a més, han aconseguit que la gent no participi. I que quan han volgut participar no han tingut les eines per poder fer-ho. No han tingut aquestes eines. Per exemple, i això és de cajón, no es pot consultar el pressupost municipal a la pàgina web municipal. Ningú sap quina és la... Has d'anar allí, preguntar, que te'l donen, sense que t'expliquen. Per llei estan obligats, i això no es fa. Això i altres moltes coses. Aquesta és una de les apostes més importants que tenim i que venim desenvolupant des de Compromís, la transparència. Sense anar més lluny, pots clicar i saber què cobra qualsevol de nosaltres. És així de fàcil. Alejandro Escalada, la seva nòmina. I ningú s'ha d'estranyar. Està pagant el poble. Ens estan pagant, no? Que mínim que se sàpiga què t'estan pagant, no? Això és el mínim. També, per exemple, aquí a nivell local hem desenvolupat una eina, gràcies a Paco, i a moltes hores de pegar-hi voltes, que era el vot al ple. Posàvem a l'abast de la gent els punts que anaven a anar al ple municipal simplement perquè la gent tinguera clar què es tractava l'Ajuntament, quin era el punt, quins eren els punts i a què ens dediquem realment, perquè jo crec que la majoria de les persones d'aquest poble no saben què és el que fem realment dintre de l'Ajuntament. Era una manera també de fer partícip a la gent de la nostra feina i d'una altra manera també retroalimentar-nos perquè rebíem opinions que moltes voltes es facilitaven la nostra acció dintre de l'Ajuntament. Això ho hem fet des de l'oposició. El que tenim pensat quan governem va molt més enllà. La nostra intenció és posar el màxim de dades possibles a l'abast de la ciutadania perquè es pugui fer una auditoria ciutadana
de la situació actual de l'Ajuntament, a tots els nivells, a tots els nivells. I també implantar uns pressupostos participatius on les persones tinguen veu real. I una altra cosa important, ja està bé també de favoritismes dintre. Les càrrecs de confiança han de desaparèixer d'aquest Ajuntament. No es pot permetre estar pagant a tantíssima gent que està realitzant una feina que diguérem no sabem quina és, a vegades. Un altre eix important que hem deixat fora dels principals, però que no per això deixa de ser important, és la sostenibilitat mediambiental. S'estan carregant el nostre medi ambient, i això és així, s'estan carregant els nostres espais naturals. Bé per deixadesa, bé per especulació, aunque nosaltres pensem que és per incapacitat manifesta. Ens estan llevant tots els valors naturals i ambientals per a generacions futures. La nostra insistència en les propostes sobre sostenibilitat i protecció dels espais naturals o les denúncies mediambientals que Compromís ha realitzat no han servit de res. Aquesta gent té en una mà el rodillo de la majoria absoluta i en l'altra mà el ciment i la rajola. I això és el que estan fent. Passar el rodillo, no sentir, no escoltar a ningú i cimentar allà on poden. De fet, nosaltres pensem això, que el medi ambient és un valor natural, el medi ambient és un valor a protegir, mentre que ells pensen que són espais periurbans que es poden adaptar al seu gust. Altra cosa important, el pla general que en aquest moment tenim a Santa Pola. Es va aprovar en els vots només del PP i encara està vigent. Es vam oposar-hi fortament, van arreplegar milers d'al·legacions en contra i tot i així no va passar res, van tirar endavant barbaritats com hotels, un hotel al camp de Santa Pola, ara un càmping que no sabem d'on l'han tret, no sabem on s'han agarrat, urbanitzacions al perímetre de les Salines, hotels, un hotel ara enmig de la serra en Gran Alacant, camps de golf, la zona de vivenda social, que és molt necessària, però no creiem que el seu lloc siga al morir de la Calera, o el desenvolupament brutal que tenen pensat fer en les poques zones rurals i agrícoles que encara ens queden a Santa Pola. Han tingut 2 dits. Com dèiem fa poc en premsa, nos dejan una triste herencia, una tierra quemada. Eso en papel, perquè el millor és que encara no han pogut desenvolupar cap sector. Això vol dir que en el moment en què arribem a governar, el primer que replantejarem serà aquest pla, per adaptar-lo a les necessitats reals del poble i a la sostenibilitat que nosaltres estem plantejant. Moltes de les propostes que portem al programa han de vindre recolzades també des de dalt, des de les Corts, des de les conselleries. Així que esperem tindre un govern amic, amb una presidència amiga, amb uns consellers i conselleres amics i amigues també, amb sensibilitat social i amb ganes de canviar la gestió pública d'aquest país. Això és el que desitgem. Aquest programa que presentem és un programa sincer, real i pràctic, molt pràctic. Tampoc volem enganyar ningú en falses promeses. Per això són molts els assumptes que ens hem deixat sense plasmar. Però no perquè s'haguem deixat al calaix. No. Són propostes que s'hauran d'incloure, que s'hauran d'escriure, perquè seran les necessitats, les demandes i les inquietuds del poble, de la ciutadania. Les haurem de donar forma entre totes i tots. I també tenim altres propostes que són realment el nostre dia a dia de dur treball des de fa 8 anys, que no fa falta ni que el posem en un paper, perquè crec que no és necessari. Al cap i a la fi, i parafrasejant a Mònica Oltra, el que volem és governar amb el poble. Això és el que volem, governar amb el poble. Per últim,
Ja ho ha dit Fede també abans i ens hem cansat de dir-ho també en l'Ajuntament, en els plenos, no som el mateix. No som el mateix. No es podem incloure al mateix grup que els altres. No volem un canvi de cadires dintre de l'Ajuntament. No volem que estiguen calentes perquè arribi un altre. No sé què volem. El que volem és una altra manera de fer propostes i gestionar els assumptes de la gent de peu. Això és el que plantegem i sempre des de l'esquerra no ens amaguem l'ecologisme i la defensa de la llengua i la cultura valenciana que representem. Moltes gràcies.